Com a segona sang, Vertigen. Com a superació del jo en el miratge de l'aigua, Vertigen. Com regalèssia espiritual mastega el Vertigen. Penjats d'un sostre que s'allunya, Vertigen. Avorrit ja, sempre encara mitja caiguda, l'àngel que badalla fent esfèric el Vertigen. Com entrada al món, Vertigen. Com estada en el món, un empedreït Vertigen. Com a sortida del món, una fresca incorporació en el Vertigen. Nit i dia, trencats o riallers, aprenent molt a l'aula polivalent del Vertigen. Fent-nos petons amb llengua de ser, tocant-nos només amb una mà perquè l'altra em sembla que estava acariciant el Vertigen. El meu ventre acull una nova necessitat que no sé com s'apaivaga i li he posat de nom Vertigen. Podant l'arbre genealògic, miro avall un momentet o miro amunt i m'omplo d'un gastat Vertigen. La sang no vol genets que se li adormin a la gropa, vol Vertigen. Què pesa més, la mà tallada d'un infant o un estel i el seu cordill? Jo diria que el Vertigen.